I en cultura, la 8a edició del Delta Chamber Music Festival, que va donar el tret de sortida el passat 20 de juliol, ja encara la seva última setmana. Aquesta s'ha iniciat amb els concerts individuals, petites càpsules que es van afegir a la programació del festival l'any 2020. Aquest dilluns el públic ha pogut gaudir dels concerts a l'emblemàtic Casino Recreatiu i Instructiu d'Amposta. Avui tindrà lloc al Castell d'Ulldecona. Els directors del festival manifesten el seu agraïment després d'arribar a les 600 persones en el conjunt d'activitats dels primers dies que s'han ofert als municipis d'Amposta, Roquetes, Flix i Deltebre. Sí, des del 2020 que fem este format de concerts, que són petites càpsules, no? Així com intenses d'emocions, ja que el concert dura uns 15 minuts, però que el músic, en este cas part dels solistes que tenim per a aquesta edició, pues, interpreten a una persona de públic i això fa que, bueno, els sentiments afloren de totes les poros de la nostra pell. Pues, bueno, estem molt contents perquè, bueno, hem calculat unes 600 persones, no?, que han pogut gaudir dels concerts a Roquetes, a Flix i a Deltebre, així com també estem molt contents de l'afluència de gent i sobretot gent jove